Can Sabater de Puigcaní es presenta com una imponent masia rodejada d'una muralla perimetral que delimita tot el conjunt. L'edifici principal, de planta rectangular, compta amb diversos nivells, incloent-hi planta baixa, primer pis i golfes. La seva façana principal s'orienta cap al sud, destacant-se un gran portal a la planta baixa, coronat per un arc de mig punt adovellat, flanquejat per dues finestres rectangulars simètriques. A l'altre pis, 3 obertures més repeteixen el mateix patró, mentre que 3 petites finestres s'obren al nivell de les golfes. La coberta de teulada, inclinada cap a la façana, completa l'aspecte majestuós de l'estructura. Els acabats, tot i que ara són de pedra vista, probablement van ser arrebossats en el seu origen. A través d'aquesta mirada detallada s'entreveuen els rastres del pas del temps i els processos d'adaptació i transformació que han configurat la història d'aquesta masia al llarg dels anys.